a presentar-vos el perquè d'aquest projecte. És un projecte que afecta a tota la nostra comunitat educativa, famílies, alumnat, professors i, en definitiva, a tot el poble. Amb ell pretenem millorar molts aspectes, com ara convivència, igualtat, inclusió, desenvolupament personal i tot això mitjançant el plaer de la lectura. Com ho anem a fer? Al nostre pla de foment de lectura, enguany hem apostat per un nou projecte de lectura diària a l'aula per plaer, el qual ha tingut una gran acceptació per part del nostre alumnat i professorat. A més, hem afegit noves activitats molt exitoses, com un bibliopati, un mercader literari, celebracions de setmanes temàtiques de lectura. Per la gran acollida de totes aquestes activitats, per al curs vinent continuarem amb elles i programarem noves. Estic molt satisfeta de continuar col·laborant en el teu institut, ara ja jubilada, i sobretot en la biblioteca. Ajudant perquè l'alumnat senta tant de plaer en llegir com jo he sentit des que tinc memòria. És molt gratificant programar cada curs noves activitats, amb la implicació de tota la comunitat educativa. D'enguany, remarcar el projecte de Viva Veu i compartir la il·lusió per col·laborar en els nous reptes que estem programant pel proper curs. Llegir mai ha sigut una de les nostres aficions, però enguany ha estat diferent. I la mitja hora de lectura diària ens permet sense esforç llegir-nos llibres sencers. Es proposen per al proper curs activitats que segur que seran divertides, grafitis, escape rooms, de segur que vos agraden. El AMPA col·labora estretament en el centre des de sempre i també en el programa anual de lectura. Des de l'inici, regalant per Nadal el llibre de lectura del segon trimestre, en valencià o castellà, i des de fa uns 10 anys un grup de mares i pares com a ajudants de la biblioteca catalogant i ordenant els nous llibres. Enguany organitzem les sessions del bibliopati també. Estem molt satisfets de seguir participant activament en tot el que es proposen. Per tot allò, necessitem els recursos necessaris per poder implantar el nostre projecte de futur. I és Músic, un oceà lector. Ens capbussem en la lectura.